De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra. más ràpida del país. Hola, molt bona vesprada. Avui, en aquest temps de magazín, anem a parlar d'ajudes des de l'Institut Valencià de la Competitivitat Empresarial, l'IBACE. I és que el conseller d'Economia Sostenible, Rafael Climent, ha estat visitat la nostra comarca per a veure la situació de com estan diferents espais empresarials i prendre contacte amb aquests empresaris eh, per a parlar sobre les ajudes per a la dinamització dels polígons industrials de la nostra comarca. Amb ell està el nostre company Enrique Bodic. Efectivament, Dani, contem movint la presència d'un convidat d'excepció en aquesta casa, en Telesafor i en Ràdio Gandia, perquè contem amb la presència del conseller, el conseller d'Economia Sostenible, en Rafael Climent, a qui donem la benvinguda, a Està també a sa casa. Rafael, gràcies per contar amb nosaltres i estar així. No, gra més. Gràcies a vosaltres i tot un plaer estar així en, en la vostra casa i, a més a més, així en la Safor, no? havent pogut visitar una empresa que jo diria d'alt valor afegit, de coneixement, eh, de tecnologia i a més a més d'aportació de solucions a la indústria com és Autis. No? Eh? Ara de seguida entrarem en aquesta qüestió. Abans comentar també perquè la gent, els nostres televidents, els nostres oients que eh, evidentment en la ràdio no, no se sap, però si en la tele es veu que no tenim mascareta, mantenim aquesta distància de seguretat eh, necessària, evidentment, front a aquesta pandèmia sanitària, aquest eh, mal malson que esperem que pronta ja finalitzi. Rafael, estem parlant d'aixa presència, precisament, del, del conseller en, en la comarca per unes ajudes per a la modernització dels polígons industrials de, de la nostra comarca eh, destinades a partir del, del que se li eh, va fer a l'institut. Què va fer-se realment en aquestes inversions que va apropiciar la conselleria? Bueno, en, en principi, el que sí que voldria deixar molt clar és l'aposta per part de la Generalitat i concretament de la Conselleria d'Economia Sostenible per la reindustrialització del nostre territori eh, hem apostat per la digitalització, estem apostant per la innovació de manera eh, transversal i continuada, estem apostant per la internacionalització i, com no, eh, per ajudes directes tant en el pla estratègic de la indústria valenciana a les empreses, que en un any, eh, tenim després de quatre anys, eh, jo diria que un pressupost rècord, que superarà els 40 milions d'euros, i per un altre costat, eh, d'una manera pues, eh, que a mi em satisfà moltíssim, les ajudes a la millora i modernització de les àrees industrials, allò que em preguntes, Enrique. Eh, I dic que, que em fa molt de goig i molta satisfacció perquè són les primeres ajudes que tenim en aquest territori en tota la democràcia, i jo diria que en tota Espanya. Eh, des del 2017 eh, estem implementant aquestes ajudes, concretament Gandia, en Benieto i Alcódar, i han tingut aquestes ajudes, han, han invertit, jo diria que amb ajudes de, de l'Institut València de Competitivitat hi ha ja dos milions d'euros i en guany tindran l'oportunitat també eh, en una ajuda de 330.000 euros per a, per a Gandia de poder anar millorant-los. Concretament, aquestes ajudes en guany en el conjunt del territori valencià superen els 34 milions d'euros i així en la comarca de la Safor arribarem a 19 àrees empresarials, 19 polígons, dels set municipis, no? concretament eh jo crec que els més agraciats són Gandia, en dos ajudes i Oliva també en dos ajudes i anem a seguir pues, millorar les nostres àrees per a, per a ser competitius en el món. En global estem parlant en la comarca, en la nostra comarca, 2,3 milions d'euros. De, en la comarca de la Safor, en total, 2,3 milions d'euros. Uh -huh. Exactament, en el cas de Quensatany, en, en, en el cas de, de, Gandia, el polígono Alcodar, etc. després deixes, eh, que entenc que s'ha de notar molt uh -huh. que la modernització de, dels polígons des de l'any 2010, que va començar aquestes actuacions, eh, en què van a centrar-se aquestes inversions? Bueno, eh, amb tota concreció no el puc dir exactament què va fer-se en, en eh, els dos polígons industrials, però és evident que possibilitats en tenien per a eh, o posar fibra òptica, que és una de les possibilitats que donàvem en les ajudes, o la millora fins i tot de, de, dels clavegrams de, de les àrees empresarials, o fins i tot de eh, millorar la seva presència en ajardinaments, carrils bici etc etc. N'hi ha tota una sèrie de quantitats de, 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 possibilitats que han pogut demanar els ajuntaments i amb tota concreció sí que no puc dir què és el que va fer-se tant en Benieto com, com en Alcodar, però segur que, que va millorar-se molt més del que eh, ixes pues, estaven en l'àmbit de, de serveis, bàsicament. Conseller, la visita a Sia Gandia, a la nostra comarca, en definitiva, a la, a la, Safor, no només per a veure el que són els polígonos, sinó també evidentment, estan els empresaris i palpar, estan en cara a cara i veure exactament quina és la impressió eh, que tenen els empresaris. Pel que vostè ha vist, tant en la nostra comarca com en altres comarques que està, que està visitant, quina és aquesta impressió que estan tenint els empresaris? Aquesta eh, inversió en, en polígons que, com estàvem comentant, no és normal que, que això pues, doncs, eh, passe. no? No, és de veres que eh, les sensacions eh, són eh, molt diferents en funció del sector, eh, empresarial a que, a, al que uno es dedica, no? És de veres que, i no fa massa vaig estar palpant en Benidorm, eh, que és el que pensa el món empresarial de l'àmbit del turisme, eh, i la veritat que pues, no està massa content per la situació que ha provocat la crisi sanitària, no? el sector del turisme, el que té que veure en l'hostaleria, la restauració, fins i tot el d'activitats d'oci o, de, o culturals, realment estan patint moltíssim. No? Però n'hi ha altres sectors eh, als que en aquests moments eh, la pandèmia fins i tot està generant més guanys. No? Sense anar més lluny, doncs pues el sector alimentació és un dels sectors que, que està funcionant molt bé i fins i tot hem de parlar de que les eh, exportacions en aquest sector han tingut un increment de, de vora el 9 en l'any 2020, no? en tot l'any de la pandèmia. Altres sectors com la logística o fins i tot com el químic eh, estan funcionant eh, realment bé i sí que hi ha altres sectors que, que, que no estan funcionant massa bé. Sense anar més lluny, l'empresa que acabem de visitar, Autis, pues és un, una empresa a la que la facturació, pues, eh, la beneïda en el 2020, li ha anat millor que en el 2019, no? també per el que fa, és a dir, deixa solucions per a la indústria en, en l'àmbit tecnològic i innovador, pues fan que aquest ixe tipus d'empreses eh, funcionen, no? es vagi molt bé, fins i tot amb la crisi sanitària que, que estem patint. Aleshores, el, con el coneixement és rentable, conseller. El coneixement és imprescindible. No? Eh, jo crec que eh, tot el que siga invertir en, en ciència, en coneixement, en innovació, en digitalització, és fruit de, de no tenir ningú problema, eh, podríem dir, de, de producció econòmica en el seu conjunt. No? Per tant, hem d'encaminar el nostre model econòmic cap ahir, no? cap, a, cap al coneixement i a indústria que realment no tinga problemes davant de qualsevol crisi. No? I fins i tot també jo diria que com que la nostra estructura econòmica és una estructura molt basada en el sector serveis, jo sempre els dic als empresaris i empresàries que hem de començar a canviar el xip, no? hem de començar a canviar el xip i fer factible que la indústria pues, cada vegada tinga més pes específic en la nostra economia. I jo poso sempre dos exemples, dos exemples que són fonamentals també per a veure l'ocupació i l'atur que tenim en el, en el nostre territori. Tu te'n vas a Navarra... Navarra té un 28% del seu PIB en el món industrial i té un 8-9% d'atur. O te'n vas al País Basc i té un 26-27% del PIB en la indústria i resulta que té un 6-7-8% d'atur. Eh, nosaltres estem en més del 16% de persones aturades i també amb, amb, contractes precaris i temporals. Aleshores, tot això ho hem de revertir. És evident que no es pot revertir d'avui per a demà, però hem d'incidir en que la estructura econòmica pues, ha d'anar canviant cap a nichos que realment generen coneixement, que generen sostenibilitat, és a dir, els nichos de la transició ecològica en allò que té que veure en residus, energia, és a dir, eh, polítiques d'economia verda són fonamentals o en nichos també que, com la societat de les cures, que és bàsica eh, també per a la vida, no? i sobretot perquè són nichos locals, localitzats, que no tenen eixa possibilitat de deslocalitzar-se no? i que generen pues, poquet a poquet estructura econòmica per la que estem treballant i en la que s'han d'implicar eh, bàsicament totes i tots. Perquè està comentant el conseller, Gandia ha sigut, eh, compta ja en eixa denominació com a municipi turístic, no es tracta en qualsevol cas de substituir el tema de serveis per una qüestió industrial, sinó contar també la indústria i no deixar-la de costat com fins ara eh, ha passat, no? Claro, o sigui... que sí, claro que sí, vull dir, nosaltres el que tenim que fer és generar transversalitat, no? I quan parlem d'un sector, el que volem que ixe sector dia a dia guanyi en qualitat en tots els segments. I quan parlo en qualitat, eh, dic en serveis, dic en, en salaris, dic en, en tots els àmbits, no? És a dir, per tant, eh, el turisme té que estar ahí, eh, perquè és una ferramenta, és un element eh, dinamitzador de la nostra economia, però no hem de perdre de vista que si volem cohesionar molt més la nostra societat i no generar problemes en el conjunt dels treballadors i treballadores en aquest territori, eh, pues, hem d'anar més cap a un sector industrial potent eh, que, que cohesione, en definitiva, pues, el nostre territori i que no genereixes desigualtats que moltes vegades Pues estem trobant en, en aquests moments. Evident que hi ha un sector com és el de la construcció, que també eh, pues és important, i no deixar de costat eh, el primer sector, que per a mi és bàsic, el sector eh, de l'agricultura, que és fonamental també per a la vida. Hem de començar a plantejar-nos que hem de ser sobirans, Eh, jo quan parlo de sobirania m'agrada dir aquesta eh, eh, definició que, que en Jatí diu superòmnia, és a dir, sobretot, no? sobretot, eh, hem d'invertir en allò que siga vital per a la vida, valga la redundància. Hem de ser eh, sobirans financerament, hem de ser sobirans energèticament, hem de ser sobirans industrialment, hem de ser sobirans sociosanitàriament, és a dir, eh, sectors bàsics fonamentals per a, per a la vida. I així posa un exemple. Qüestions complicades, pel que està dient també, senyor Climent. És complicat, però estan les nostres mans. Vull dir, hem tingut la capacitat en aquesta pandèmia de produir allò necessari per a, per a la vida, com són les mascaretes, les bates, els guants, que no els produïm així. Hem tingut aquesta resiliència o capacitat d'adaptació al moment i, per exemple, el sector textil ha funcionat molt bé i ja tenim producció pròpia. Després, el tema del plàstic també ha estat fonamental per a poder tenir respiradors, que són fonamentals per a haver salvat moltíssimes vides. No? Pues hem de pensar que tenim eixa capacitat, eh, eixa autoestima que moltes vegades ens falta als valencians i valencianes, eh, que hem de posar damunt de la taula perquè tenim capacitats per a fer-ho bé i fer-ho així, i començar a pensar que és important produir per allò que és imprescindible per al dia a dia de la gent. Si som capaços de produir-ho així, després nosaltres tenim una altra virtut fonamental i quan dic nosaltres dic els valencians i valencianes i és aquesta capacitat d'eixir al món, de ser bons comercials. Per tant, si produïm així i som bons comercials, no hem de tenir ningun problema. A més a més, també tenim aquesta capacitat de rebre a la gent amb les mans obertes eh, i per tant podríem rebre a gent de tot el món també perquè vinga a gaudir de la nostra hospitalitat i, i de tots aquests serveis eh, boníssims que tenim en l'àmbit turístic, no? hosteleria, restauració, eh, la gastronomia l'hem de posar també en valor perquè som molt bons gastrònomos eh, en, en el nostre territori. És a dir, que tenim tots els ingredients. Ara falta que aquesta coctelera funcione bé Eh, comencem a cooperar eh, totes i tots, que és una altra de les assignatures pendents que tenim els valencians i valencianes, fer-hi eixa simbiosi eh, cooperativa en el món industrial, però també en qualsevol altre àmbit, que al final, en tots els ingredients que tenim, doncs podem ser un territori potent, fort i, i, i cohesionat. Podem ser. Estem parlant de, de futur, parlem també de present, evidentment estem parlàvem a l'inici de l'entrevista en este malson de, del que és la maleïda pandèmia que estem, estem vivint, estem arrossegant tots. En qualsevol cas, evidentment, també vostè coneix i les ajudes que està implementant la Generalitat, eh, diverses ajudes per intentar els sectors productius més afectats per aquesta pandèmia, intentar que estiguen ahí, que no decaiguen. En qualsevol cas, una vegada aquestes ajudes finalitzen, perquè en algun moment ixa clau que no que posa la Generalitat ha de posar fi també, eh, no és qüestió de això mantindre d'una manera indefinida. Existeix algun tipus de, de càlculs, senyor Climent, al respecte de quantes empreses poden quedar-se pel camí i quantes poden salvar la situació precisament gràcies a aquesta ajuda que aporta la Generalitat? És difícil, és difícil poder dir quantes empreses es poden quedar per al camí, però sí que he de posar palès i damunt de la taula els esforços que estem fent des de la Generalitat Valenciana per a que totes aquelles empreses amb certa viabilitat no es queden per el camí. Eh, I ahí està el pla parèntesis que estan gestionant els ajuntaments amb una aportació de més de 100 milions per part de la Generalitat però per un altre costat també hi ha ajudes que a més a més estem gestionant des de la Conselleria d'Economia Sostenible pel que té que veure amb el cessament de l'activitat obligada per part de, dels autònoms, eh, després també unes ajudes a empreses no? per, per el tema de la seguretat social, empreses i autònoms, i també pues, ajudes als treballadors i treballadores amberto. ERTO. Mm, és mm, a que en aquests moments eh, pensem que aquestes ajudes van a paliar d'alguna manera la situació de moltes empreses. Sabem que no són la panacea, que, no van a, que faltarien molts més diners, però també anem a comptar amb 21.000 milions que el govern central doncs, també dir que va repartir-nos a les diferents comunitats autònomes, que nosaltres ja hem, hem començat a, a gestionar en companyia de del ministeri, hem de signar un conveni pronte i anem a vorer els més de 600 milions d'euros d'ajudes directes també per a aquests sectors, pues poden eh pues fer reviscolar alguna d'aquestes em, empreses i és evident que anem a estar ahí. Anem a estar veient com es desenvolupa la pandèmia, perquè així el més important és eh, l'aturar-la, fer factible que la vacunació vagi molt més de pressa que el que estan anant fins a aquests moments per a immunitzar el màxim de gent de, de la població, però així no tot he de dir que la Generalitat disposa d'un pressupost expansiu hem crescut un 11% en el pressupost en el seu conjunt i sense anar més i un, la Conselleria d'Economia Sostenible és la conselleria que més creix amb un 26% en el pressupost de 2021. Anem i estem ja eh, doncs pues, treballant el mateix pressupost, estem ja fins i tot resolent alguna de les convocatòries que ja hem tret eh, per a tots els sectors i esperem que amb tots aquests eh, ingredients que, que hem posat eh, en la Generalitat damunt de la taula puguem fer factible que siga el menor nombre d'empreses les, les que, que caiguen. De tota manera, eh, el dona una dada, no? perquè al final les dades són les que marquen una miqueta pues, eh, com, quina és la situació. Eh, des de que està gestionant el botànic, el creixement d'empreses eh, al nostre territori està en un 9,2%, mentre que en el conjunt d'Espanya està a tres punts per davall, un 6 i pico per cent. No? i fins i tot en l'any de pandèmia nosaltres hem creixut també amb el nombre d'empreses en un 2% front a l'1,2% de, del conjunt d'Espanya. És a dir, que n'hi han dades que ens fan albirar certa esperança eh, en què eh, fins i tot en pandèmia pues, han pogut resistir moltes de, de les nostres empreses. Anem a veure com es desenvolupa, però bàsicament eh, els nostres esforços tenen que estar centrats en aturar el virus, bàsicament, i a partir d'ahí treballar eh, en eixa vacuna social que estem treballant. Estem treballant molt bé des de la Conselleria de, de Polítiques Inclusives i Igualtat, en, en, en lo que és dependència, en la renda valenciana d'inclusió, és a dir, en totes i cadascuna d'ixes ajudes que facin factible que la gent eh en l'àmbit de la renda eh pues, pos viure el més dignament possible, no? Jo crec que s'estan fent moltes coses eh per tal de que, que la crisi sanitària pues, ens perjudique el mínim possible a totes i a tots. Mm -hmm. També m'agradaria preguntar-li per aquesta vacuna física, és el, la demora que està existint, és, és evident. Em, des de la seva conselleria, des de la Generalitat, en, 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 definitiva, està exercint antenc, entenc, algun tipus de, de pressió a l'estat espanyol i d'ahir a la Unió Europea, perquè estem en aquests moments a la cua N'hi ha països com per exemple Xile o mm. inclús Israel, no? que tampoc és una qüestió de l'altre món, que van molt per davant d'un conglomerat de països com pugui ser la Unió Europea, que en definitiva deurien ser cada vanters i no sé si, senyor Climent. Així és, Enrique. Eh, I estem fent pressió. Sense anar més lluny, jo no vaig estar en aquesta reunió, però sé que va haver una reunió del president en companyia de la vicepresidenta i alguns consellers, concretament crec que el d'Educació i Sanitat, Eh, en el que eh, fins i tot eh, van plantejar que qualsevol tipus de, vacui, de vacuna que estiga homologada amb el vistiplau eh, per part d'Europa pues que, que la puguen comprar i que pugui pues, arribar a, a, la ciutadania. No? Fins i tot nosaltres plantejàvem que la Sputnik, si realment és una vacuna que està homologada i que es pot utilitzar pues, que des del govern central, des del govern espanyol, es pogueren comprar també aquestes vacunes no? i que arribaren la major quantitat possible al nostre territori per a, per a això, per a immunitzar el màxim de gent. Sí que estem fent pressió, sí que estem demanant eh, que arriben el més aviat eh, les dosis escaients per, a, per arribar a aquest 70% mínimament que ens vam marcar en juny, i anem a veure com es desenvolupen eh, les coses. Hem tingut ahir algun antropesonet, com el cas de, de l'AstraZeneca, eh, en una programació, jo diria, molt acurada per part de la Conselleria d'Educació, en connivencia amb la de Sanitat per a fer ixa vacunació en la setmana de, de falles al món eh, de l'educació, al professorat, però sabem el que va passar, la van suspendre i, i ara estan replanificant que jo supose que ara en Pasqua eh, pues, tindran ixa possibilitat, perquè ja han dit que, que es pot utilitzar sense ningú problema. Però per suposat que estem pressionant dia a dia amb ixa idea, no? que arriben les dosis escaients per a immunitzar al màxim de gent i que eh, pues, eh, almenys evitem eh, morts, perquè és el més important, i que la quotidianitat pues, eh, en, en la realitat de, del virus Eh, pues, la puguem gaudir, eh, sabent que serà d'una altra manera, però la puguem gaudir eh, el millor possible totes i tots. Mm. Senyor Climent, vostè, ja per a finalitzar l'entrevista, és coneixedor, la SAFOR és una comarca de, de serveis, en particular Gandia, la qüestió comercial, eh, sempre ha sigut una ciutat puntera, el tema del centre històric, etc. En qualsevol cas, estem en un moment de transició, com vostè també coneix, um, és necessari una modernització, una di digitalització... Um, a pesar de tot, eh, i si s'implementen aquest tipus de, de qüestions, el comerç tradicional, des del seu punt de vista, com a diguem, professional, com a conseller que porta aquesta eh, qüestió del tema de comerç, considera que, que és viable un comerç tradicional en aquestes grans plataformes com Amazon i altres que estan lluitant des del món digital, evidentment també en, en uns en costos molt més econòmics que en el comerç tradicional. És possible lluitar contra aquestes grans plataformes? És viable? Jo estic convençut que sí. Eh? A més, eh, crec que avui en dia amb aquesta capacitat de digitalitzar el comerç, eh, el comerç de proximitat, eh, el dona moltíssimes possibilitats de poder estar fins i tot en qualsevol indret del món. Per tant, eh, ixa assignatura la tenim que aprovar i hem de fer factible que tot el comerç de proximitat, eh, de ciutat, que per a mi té uns valors que, que no tindrà una, un gran comerç o una gran eh, Amazon, no? com estem dient, i de més, i és que coneix al client eh, fa que que la ciutat eh, estiga viva eh vull dir eh, dona una convivència eh, i importantíssima entre la ciutadania, no? I el que és més important és que coneixe's els clients, el fet de que un consumidor o consumidora entre a un comerç i i, i li diguen el nom i, i a més a més que que contar-se com estàs eh la teua família i demés, això no té preu des del meu punt de vista, no? Per tant, el que hem de fer és intentar aprovar aquesta assignatura en la que estem treballant, que és digitalitzar i modernitzar els nostres comerços i per a això estem treballant ja des de fa sis anys pràcticament en, en ajudes tots els anys a, al comerç de, de proximitat i fins i tot ara en un projecte que anem a anomenar-lo el PECA, que és el Pla Estratègic del Comerç i l'Artesania, que anem a treballar-lo en companyia de les associacions Eh, comercials eh, eh, més representatives, com són Unió Gremial i Confe Comerç, i en el que anem a dissenyar el comerç d'ací al 2025. I eh, quins ingredients tenim que de hem, de, hem de posar des de l'administració, quines ajudes hem de posar des de l'administració per a que es modernitzi el comerç i es digitalitzi, no? que jo crec que és la, la línia o el full de ruta que s'hem traçat per a que realment pues, estiguem en el món, per desgràcia o per sort, estem en un món globalitzat i nosaltres també podem inserir-nos en aquest món. I ahir anem a estar des de la Direcció General de, de Comerç, Consum i Artesania, que a més a més eh, està al capdavant eh, Rosana Seguí, de Guardamar de, de la Safor, que suposa que la coneixereu, eh, pues està treballant en aquesta línia i anem a fer tot el que estigui en les nostres mans. No? I a més a més, ara en aquests moments estem acabant d'implementar les ajudes de bonos eh, en companyia dels, dels municipis que esperem que, que siguin ben rebudes i anirem treballant, anirem fent eh, junts perquè jo sóc un convençut que, que des de la participació de, de fer ixa política de baix cap a dalt en companyia dels implicats pues, serem capaços d'anar millorant-nos i millorar el dia a dia del conjunt de la ciutadania. Conseller, agraïm-li una vegada més la seva presència a Telesafort i, evidentment, a continuar amb aquesta important tasca que realitza i més en aquests moments de pandèmia i amb el son que estem dient de la Covid-19. Gràcies per tot. Gràcies a vosaltres. Cuideu-vos perquè és important en aquests moments i gràcies a Telesafort per donar-me l'oportunitat d'arribar a les cases de la gent. Gràcies. Y ya tanquemos, test de Magazine, gracias un día más por, eh, por acompañarnos. Y ya saben, Tornem de Ma a la hora de siempre, a las 14 horas, eh, pero también pueden seguirnos por streaming a través de la web telesafor.com. Gracias por estar ahí y fins de De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Damo a casa, la fibra más rápida del país.